Hola, bona vesprada. Us hem convocat perquè hem presentat una moció en l'Ajuntament per a la intenció que es pugui debatre en el pròxim plenari, que està inclosa dintre del pacte d'alcaldies de compromís per a un canvi del model energètic. Esta iniciativa sorgís d'una reunió dels empresaris del sector de les energies renovables amb el nostre eurodiputat Jordi Sebastià. Com sabeu, aquests empresaris han patit un canvi en les seues subvencions que rebien amb efectes retroactius pel govern de Mariano Rajoy i, òbviament, això ha afectat molt al desenvolupament del sector energètic, de les renovables. I d'aquesta reunió que vam mantenir van eixir moltes iniciatives, però sobretot el més interessant és que aquestes iniciatives van aplicar-se en tots els nivells d'administració, des del Parlament Europeu fins als ajuntaments. Nosaltres creiem en la política de baix cap a dalt i pensem que els ajuntaments són els primers que han de començar a fer els canvis o apostar pels canvis, perquè són els més propers als ciutadans i els que més fàcil poden donar exemple a la ciutadania. Aleshores, hem presentat un manifest que recull una sèrie de propostes que ara després Silvia ens explicarà per a fer possible este canvi de model energètic. Sabem que un canvi de model energètic no es fa d'avui per a demà, és una cosa que costa molt, ara mateix tenim una dependència important de l'energia o de les energies més convencionals i també apostar per les renovables de colps i seria més car, faria que la factura de la llum fos més cara. Però també és cert que si no comencem a apostar des de ja per aquest model, mai no serà competitiu i mai no podrà estar a l'altura de les energies més tradicionals i més brutes també. Per tant, el que volem fer o el que aquesta iniciativa proposa no és cap canvi que s'hagi de fer ja, sinó que fer una planificació a mitjà i llarg termini, de fet l'horitzó temporal final és per a l'any 2050, i adquirir una sèrie de compromisos per part de l'Ajuntament perquè a poc es vagi produint aquest canvi i sigui real. Bé, nosaltres pensem que després d'una legislatura que ha sigut caòtica, molt desaprofitada, amb molt poques propostes o amb molts pocs fets que milloren la vida dels novelders i sobretot uns últims plenaris que ens han produït vergonya amb els novelders, aquesta seria una bona ocasió per acabar la legislatura amb un poquet de dignitat, fent una cosa que d'ací a uns quants anys, puguem mirar enrere i sentir-nos orgullosos d'haver presentat i haver aprovat aquesta moció. Òbviament, com diem, té un horitzó temporal llarg i, per tant, és una cosa que ha de comprometre als partits que estan ara, als que vindran a partir de maig i a tots els grups que governaran l'Ajuntament en les següents legislatures. Per tant, és un compromís que hem d'adquirir entre tots. Però bé, pensem que quan el més pront que ho aprovem serà millor, perquè ja començarem des de ja a fer aquests canvis. Ja, bé, per últim, volia també recordar que és un pla, una iniciativa que s'ha aprovat primer, òbviament, com ha sorgit de compromís, en les alcaldies, que en els pobles on tenim nosaltres l'alcaldia, però també s'ha aprovat en pobles on compromís està l'equip de govern per no tenir l'alcaldia, i també en molts altres municipis on s'han presentat mocions governats per altres partits, inclús el Partit Popular, i també s'ha aprovat aquesta moció i aquest manifest. De fet, el cas més significatiu és el de la Diputació de València, governada amb majoria absoluta del Partit Popular, el senyor Alfonso Rús, que és la segona administració més important en pressupost i en magnitud del País Valencià, després de la Generalitat, que també ha aprovat aquesta moció. Aleshores, bé, pensem que són referents prou importants, dintre també del mateix Partit Popular que ens governarà mateix, i pensem que no hi ha raons per a no aprovar-lo, i si pel que siga l'equip de govern actual no vol debatre o aprovar aquesta moció, crec que ens mereix, que Novelda es mereix una explicació. És el mínim que ens mereixem. Ja dic que molts altres ajuntaments i fins i tot diputacions ho estan fent, i és un canvi que a la llarga ens podrà fer sentir-nos millor i sobretot que millori el nostre benestar.